mira que xulo. Estic fent aquí tota una volta, per aquí baix al sud de... Ja que soc al sud d'Irlanda. Guaita, guaita. Oh, quasi s'emporta el mòbil de la força que té aquest vent. Qualsevol pedala així. Si al dimunt de que em costa pedalar, el vent està de cara, bueno, ja és l'hòstia. Bueno, molts petonets.